Espectacular. Perquè és persona que no sàpiguen, la Maruja va tenir un problema de salut fa un mes, va sofrir un ictus, ara s'està recuperant. Està recuperant, sí, sí. I a banda de la Maruja García Nicolau, són moltes les dones que han aconseguit el títol de Miss Balears, perquè, perdona, a Balears hi ha dones molt guapes, eh? I tant, i tant. Ja estic aquí en minoria, però estic disfrutant de tanta bellesa asseguda. Avui, per fer una mica de memòria, comptem amb tres dones que en el seu moment varen ser escollides com les més guapes de Balears. Catalina Seguí, Miss Balears 1963, Yolanda García Torner, Miss Balears 91, i Cristina Trujillo, Miss Balears 1997. Benvingudes a totes tres. Gràcies. I moltes gràcies per ser aquí. És cert que cada una de vosaltres té una història diferent, que és la seva història particular, però totes teniu un denominador comú, crec, i és que vareu entrar una mica per casualitat en el certamen de Miss Balears. Tu, Catalina, per exemple. Jo sí. Com va ser? Pues mira, jo vivia a Inca, i vaig anar a Palma a passar un parell de dies, i va haver una amiga i em diu: Cati, que demà fan Miss Balears. Dic: què, si fan Miss Balears? I no, no, tu perquè no te presentes? Dic: jo, que si no tenc ni permís de ca nostra, ni tenc roba, ni tenc roba, ni tenc roba. Tu havies de dir que eres a Palma un parell de dies? Això ja fa molt d'anys, eh? Tenies 20 anyets. Ah, i no era major d'edat, perquè aquell entonces eren els 21. Clar. Exacte, 20 anyets tenies. Entonces ja resulta que ella diu: no, no, tu no te preocupis, que jo ja t'ho arreglaré tot. I ella feia feina a una casa de modes, que ho podia, perquè ja no existeix, Moda Espino. Aquesta me'n vaig a Moda Espino. Perquè tu havies de preparar el teu estilisme. Clar, jo ja anava de poblerina. Bueno. És vera. Clar, no. Vull dir, la moda no era com ara. No, i fa 50 anys. Pues que sí, que val, eh. Però va anar molt bé. Bueno, mitges. Per què? No, perquè resulta que després, perdona, després vaig anar en Xisco, no, en Francisco. En Francisco, és que m'ha fascinat pel que és Francisco, que és incombustible aquest home. Mira, veu, un monyo espectacular me va fer. Sí, sí, sí. Bueno, jo res d'així em vaig a veure en Pepín, Pepín Tous. I em diu: Pepín Tous és que va ser de fama. És que patrocinava de Sara Montiel. I és que organitzava. I és que organitzava tot aquest. I quan me va a veure, em va dir: tu no te'n vas, tu te quedes aquí. I jo, diu: tens permís dels teus pares? Dic: no. Diu: ah, jo, hem de cridar, perquè si no, no pots quedar. I bueno, van cridar que nostres, que nostres no ho volien, per supuesto, però que tu estàs loca, i l'endemà ja eres Miss Balears. I bueno, i així va ser tot. I vas quedar. I Pepe, tu no te preocupes, tu queda aquí, que ja veuràs. Que anirà bé. Que anirà bé tot. I va anar bé. I va anar bé. Miss Balears. Va arribar fins a Miss Balears. I en el vostre cas, els vostres pares ho sabien, Yolanda? Sí, sí, en el meu cas sí que ho sabien. Vaig estar com un any abans insistint i tal, perquè no volien de cap manera. Els hagués de convèncer? Sí, sí, ja, per supost que ja, perquè estaven a part d'allà, doncs me varen dir: haz lo que quieras, me'n recordo amb un pare, haz lo que quieras, no me marees, ma mare va dir, no? Ja cansat. Perquè estava insistint, perquè feia temps, perquè m'ho varen dir una vegada, la veritat és que me feia il·lusió, perquè és una il·lusió, la veritat és una cosa guapa en aquella època, no? I nada, i vaig, antes, en el meu cas, havia un previs antes de certamen per arribar a Miss Balears. Com un càsting? Sí, però tenies, eren com uns altres certàmens que tenies, o uns altres títols, que, bueno, aquí surten a la tele, que eren Miss Palma, Miss Playa de Palma, Miss Costa de Calvià, tenia per classificar-te. Per municipis, no? Sí, per municipis. I te tenies que classificar, sí. Per arribar a Miss Mallorca, Miss Comunitat Balear, Miss Balears, que són les que anaven a Miss Espanya, no? I vaig haver de passar per els previs, no? I vaig quedar Miss Playa de Palma, Miss Elegancia de Baleares i Miss Comunitat Balear. S'escriva, vas anar passant. Sí, sí, sí. I quan guanyes, què t'ha dit ton pare? Perquè jo tenc dues nines, són les meves princeses, i per un pare que guanyi la seva filla. Bueno, mon pare, mon mare era una altra cosa. Mon mare em venia sempre enllada. A més, si li dius, dirà: jo sempre anava amb ella, perquè, claro, jo tenia de set, sí, perquè de 8 vaig tenir per anar a Miss Espanya. I mon pare, supos que estava orgullós i tal, però no li va fer mai molta gràcia, no. Però mon mare sempre deia: no, no, jo vull con ella, vull con ella. Un pare li deia la madre de la Pantoja, perquè sempre anava enlloc. I nada, però bé. Per això va ser tipus les mares, Cristina. Sí, però bé, bé.